Presentem a les 52 edicions de la Fira del Llibre de València el llibre Lluna crua d'Octavi Monsonís, que està publicat per l'editorial 3 i 4. Octavi, benvingut. Ben trobats de nou, però ara en un jardí. Ah, sí, està bé. Sí, està molt, molt millor, molt més agradable. Sí. Lluna crua, presenta. Gràcies, Lluna crua. Sí. Què és Lluna crua? Lluna crua és una novel·la que té diferents parts en les quals tracten cada una d'elles una, diríem, un aspecte del franquisme, siga l'escola, siga l'emigració, siga l'homosexualitat, en fi, diversos aspectes que jo pensava que calia novel·lar-los. Bueno. Llibre de contes o un llibre que té una solució de continuïtat? Té una solució de continuïtat, sí. El final, en definitiva, el que uneix és l'època, però no solament l'època, sinó també la ideologia. La ideologia, diríem, feixista, que està tan arrelada en el nostre estat, etc., i que més o menys encara continua, no? S'ha parlat i s'escriu, encara que sempre falta molt perquè hem de recuperar molt la nostra memòria i no hem d'oblidar, no? Hem de tindre memòria i no hem d'oblidar. S'ha escrit molt de la Guerra Civil, però no s'ha escrit tant del franquisme. Per què? És veritat, té raó. No, no s'ha escrit molt, no, del franquisme. Jo tampoc no pretenc escriure sobre el franquisme, no, sinó d'aspectes del franquisme, d'aquesta moral franquista, sí, que nosaltres vàrem viure i vàrem créixer en ella. Igual era allò que va dir Franco, que lo dejó todo atado y bien atado, no? Que fins i tot la memòria d'aquesta època nefasta, no solament nefasta, nefasta i criminal, s'oblida, no? I passa, no? I de fet ara te trobes gent que considera que com el franquisme no n'hi ha res de millor. I dius, no sé, d'on ho troben això? És cert, s'ha parlat poc del franquisme. I ahir n'hi ha molt per a novel·lar, moltíssim per a novel·lar. Com t'has trobat els personatges? Com t'has trobat? S'has escabussejat molt en la teua memòria? O... En la memòria, però no... Sí, en la memòria, però... Una cosa és la memòria i una altra cosa són els records, eh? Sí. Partim d'aquesta base i sí, diferenciem. Sí, però, en fi, diferenciant això, jo el que vull diferenciar sobretot és que una cosa és la memòria i els records, el que tu tens, i una altra cosa és que fas alguna cosa autobiogràfica. Això no té res d'autobiogràfic. Té molt de records que tu tens, no? Molt d'anècdotes que tu has vist, d'aspectes que has viscut, no? Molt, molt puntuals, no? De situacions que recordes, i és a partir de tot això que he fet la novel·la. Des d'aquest punt de vista no té res d'autobiogràfic, vaja, no narra la meva pròpia vida en època franquista. Narra la memòria d'una època. La memòria d'una època, sí. I els personatges? Els personatges són inventats, alguns tenen algun correlat, diríem, real, i a més, tenint en compte que tant els personatges com els temes dels quals tracta, diríem, és una tria personal i, per tant, no té cap voluntat de totalitat, donar una visió completa del que va ser el franquisme, ni molt menys. Com ha sigut el procés d'escriptura? El procés d'escriptura va ser bé, relativament simple. Tot partís d'una idea, i la idea d'una idea, no, més que d'una idea, d'unes paraules que ma mare solia repetir-me, i és que nosaltres vivim darrere d'un convent que hi ha al meu poble, que és el convent de la Mercè, i allí, quan es va acabar la guerra, des del 39 al 43, va ser un centre de reclusió de... I aleshores... Parlem de Borriana, sí. I aleshores la gent veïna del convent comentava, i per tant comentava als que no ho van viure, perquè van néixer després, que els presos es pegaven tantes pallisses, es apallissaven, i que no podien dormir dels crits dels presos per les pallisses que es donaven. Arran d'això,
vaig fer una narració. Vaig fer una narració, diríem, tenint en compte això, el convent, els presos del convent, com els traien per a matar o com els traien per a jutjar, vaig fer una narració, i arran d'aquesta narració van anar apareixent les altres. I això la vaig enfocar des del punt de vista dels xiquets, no? Dels xiquets que es conten això, i en fi, a partir d'ahir van eixir molts altres temes. I Lluna crua, un títol preciós. Va costar molt de triar, eh? Molt, molt, eh? Molt, molt. Lluna crua perquè... Per una raó ben simple, perquè ja sabem dir la llarga nit del franquisme, sempre s'ha dit la llarga nit del franquisme, no és això? Però clar, no vas a ficar-lo la llarga nit. Una nit que va durar 40 anys. 40 anys, no? És a dir, això d'unir el franquisme a la foscor, a la nit, etcètera, etcètera, però la nit ja sabem que pot ser molt suau, les nits de València són molt suaus, no? Però poden ser també molt cruels, pot caure una gelada d'estes i fer malbé tota la taronja, no és això? I pot caure una maltemçada i inaugurar-se, diríem, una època terrible de dictadura, de repressió, de morts, d'empresonaments, etcètera, etcètera. I això, Lluna crua vol diríem, identificar eixe temps de por, de repressions, de morts, de tot. O sigui que en aquest títol, en aquesta preciosa metàfora d'uns temps molt durs, molt trist, sí, i que no tornen mai. Que no tornen mai. Que no tornen mai. Octavi Monsonís, ha estat un plaer parlar de tu, de Lluna crua, d'aquest recull de relats al voltant del franquisme a les nostres terres, que ha estat publicat per Editorial 3 i 4. Molt d'èxit en aquest llibre i molt bona fira. Gràcies a tu, i així esperem que la fira siga molt bona per a tots. Sí. Thank you.